La pandèmia no ha aconseguit frenar les ganes de celebrar el Carnestoltes a Bigues i Riells. En aquesta edició, l'Ajuntament ha organitzat un concurs de balls i disfresses a TikTok. La iniciativa, pensada per atreure els més joves, també ha tingut èxit entre els més grans. Estàvem una mica espantats perquè mai havíem utilitzat TikTok com a plataforma i no sabíem si era una cosa com agosarada, no, d'incorporar-ho d'un dia per l'altre. Però la veritat és que estem molt contents perquè jo crec que la gent mai falla, no? Sempre quan llences alguna proposta sempre hi ha algú que la rep i que a més doncs, l'encaixa amb gràcia, no? I més amb un tema com Carnestoltes. És una festivitat que t'ha d'agradar i estem molt contents doncs, que la gent s'hagi animat des de casa seva. La Reina Carnestoltes i la companyia de teatre Planeta Impro han estat els encarregats d'anunciar els noms dels guanyadors en una nit que ha culminat amb un show d'humor i improvisació. És com una salvació, perquè jo ara ho deia fora, que es faci això avui, per mi, de veritat, porto molts dies una mica de caiguda tal i qual i avui poder venir aquí és un goig. Els protagonistes de les coreografies premiades en les diferents categories podran bescanviar un xec regal d'entre 30 i 80 euros en algun establiment comercial del municipi.